que hi ha una tribu d'indis a l'oest americà que té alguna retirada amb el poble català. No hi ha tribu més ufana sota la capa del sol. Són i seran gent apatxe, tant si es vol com si no es vol. Ha rebut per totes bandes, però endavant que no ha estat res. Per la seva mala estrella és el Pupes del Far West. Doncs sabem, segons la història, que aquesta tribu, pobrets, quan es rifen garrotades tenen tots els bitllets. Que lluny és el Far West, que bonic és Oklahoma. Com el Far West no hi ha res. Invasions de tota mena ha sofert contínuament, però una de les més sonades l'ha tingut darrerament, la del general Frank Custer i un grapat de caps i granys. Ara fa 15.000 llunes, més o menys uns 40 anys. La primera atzagaiada de l'infame general fou prohibir la seva llengua i la dansa ritual i enviar els casaques blaves per colonitzar els nadius i arrencar la cavallera als elements subversius. Que lluny és el Far West, que bonic és Oklahoma. Com el Far West no hi ha res. Però la mort del general, el dels cellos de correus, ho deixà tan ben lligat que manen els seus hereus per poder canviar-ho tot, però que tot seguís igual. Van muntar unes eleccions per distreure el personal i quan la tribu amb eufòria, desenterrant la destral, engegava a fer punyetes el famós seny ancestral per parar el cop de moment i presidir la reserva de l'exili. Arriba un jefe que tenien en conserva. Que lluny és el Far West, que bonic és Oklahoma. Com el Far West no hi ha res. I per a serenar els ànims d'aquest poble tan tossut es firma un tractat de pau que li diuen l'Estatut. Però com sempre passa al cine, a l'hora de la veritat, els tractats amb rostres pàl·lids només són paper mullat. I ara es volen tirar enrere perquè diu que som un cas i quan se'ns dona un ditet ens agafem tot el braç. I de tant que recomanen prudència i moderació ja no estem desencantats, ara estem cagats de por. Doncs no volen que fem l'índio i amenacen cada dia que vindrà si no estem quiets el 7 de cavalleria. Que vindrà si no estem quiets el 7 de cavalleria. Que vindrà si no estem quiets el 7 de cavalleria.